cap allà l'any 2004, uns apassionats de la mar, juntament amb una associació d'aquí de Cambrils que es diu l'Arjau, van pensar que potser era el moment de començar a promocionar una miqueta el que era el rem, que era una tradició antiga ja dels pescadors que hi havia a Cambrils, i a poc a poc doncs, van a fer un grupet de gent que tenia ganes de remar. Actualment tenim 8 modalitats, entre masculí i femení, i sincerament estem obtenint uns resultats immillorables. L'èxit més important que vam obtenir com a club va ser un campionat d'Espanya en modalitat de Mediterrani, en categoria de veterà femení, i a partir d'aquí doncs, va ser tot una evolució, anar tirant més amunt, anar creant totes les categories, competint a nivell català i assolint doncs, lligues pràcticament en totes les categories que s'han presentat. Nosaltres ara el que tenim molt present és que hem de potenciar molt el que és la base del club i estem pensant ja en breu de fer el club una escola de rem. I després ja, des del 2009, estem en contacte amb centres on hi ha persones amb problemes o discapacitats psíquiques i que els vam invitar a provar el rem com a possible pues, teràpia per a ells. No? També l'objectiu que justament ara, dintre de poc, sorgirà, que és el dia 9, és que hem creat aquesta regata social que es diu Bandera Blava de Cambrils, Vila de Cambrils, que volem que sigui una icona del rem social a tot Catalunya. Volem que sigui una regata on tots els clubs de Catalunya tinguin ganes de venir i que cada vegada més volem que es difongui més i que puguin gaudir Cambrils. Jo crec que invito a tothom que vulgui venir perquè serà una gran festa de rem.